Hola, volataires de Cat Bolet. Avui hem tornat aquí a mirar les moixeroneres. Està verd i ben parit el tema. El que passa és que veiem que la cosa va amb retras. Encara no n'hi ha masses. Sobretot les de les fondalades dels fons de les rases, com aquí on estem enfocant, encara noten massa el fred. Bueno, ara estem pujant cap aquí dalt un prat i aquí, tot i que està dintre d'aquestes feixes, no marca massa. I bueno, anar pujant, hem trobat una. Aquí n'hi ha uns de primerencs, de... són ben grossos, són macos, són grossos. I els encarem un perquè pugueu veure, són d'aquests grocs i ben parits. I veieu, aquí dalt n'hi ha dos més, això fa un bon olor. I bueno, a partir d'aquests, doncs, anar seguint una mica el fil. Aquí n'hi ha més de les ortrigues. Són macos, hi veiem. Això llavors continua cap aquí, aquí ja estan més amagats, aquí soterrats, uns aquests més petits que els deixarem. Això va seguint per aquí, va seguint per aquí, aquí n'hi ha més de soterrats, aquí en tenim més, aquí n'hi ha un parell més. Això continuava cap aquí, que n'hi ha 3 o 4 més, són ben parits. I em sembla que i ja està. Vinga, anirem collint, i si per aquí un tros més amunt, que és més soler, i en collim més. Vinga, volatai, fins ara.